Doncs ara és el moment de sentir les seves històries per Diana. Som-hi, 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 som-hi. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack. Don't you come back no more. Ai, Pardo, Pardo. Ai, Després senyor. de jutjar la Ruth... Home, és bona noia. Sí, jo no dic que no I sé, però s'explica bé. has estat molt tou. Home, no, tu, però escolta, no, que et creus que sóc el Risto Mejida, jo? No, Ja, però... No, pobre, no, tu, pobret. Jo crec que has estat molt tou i, bueno, en fi, no sé, tu mateix. Aviam la el proper... pròxima vegada vindré. Depèn vindré amb la del tranca. personatge. Sí. Bé, mira, Què, de què parles avui? Pues mira, una cosa que m'ha fet gràcia, i no és que sigui massa important, però exactament jo tinc aquí la part de l'avantguàrdia del dilluns, dia 2 de febrer, amb la qual ve un anunci que diu que el telefónico del port, clar, el quiere reabrir el restaurante de la Torre de Jaime I. Quina és la torre de Jaime I? Diguem-lo... Bueno, espera't, que tu l'anglès el toques molt bé. No, tu. World Trade Center. Impressionant. Oi que sí? Impressionant. Ui. Bueno, doncs mira, ai, senyor, que bé que ho he dit. Escolta'm una cosa. Bueno, doncs, llavors és la torre que hi ha allà. Llavors es veu que volen obrir el restaurant, volen obrir la cafeteria i volen posar la torre en funcionament. Home, això val diners. Aquí inclús es parla, aún no se cuenta con el presupuesto de su restauración. Las obras podrien durar hasta 3 años. Bé, aleshores això em va portar, en que més que la colla d'amics que sempre tinc, inclosos tu i tal, de dir, bueno, escolteu, aquí estem acostumats a veure passar unes cabines per allà pel port, quan anem allà al port de la Pau, i bueno, està bé, però és que quan tu preguntes realment, escolta tu, què és això, d'on t'ha sortit això, com ha anat això, ningú et sap donar cap explicació. És més, inclús alguns diuen, tu has pujat, primer jo, no he pujat mai, però és que és allò que dius, estem tan acostumats a veure-ho que jo crec que els turistes arriben a dir, ai, mira que és bonic, ai, mira, pugem, i en canvi, doncs, escolta, els que estem aquí passem absolutament. Bé, i llavors se m'ha ocorregut de dir, d'on surt tota aquesta història? Aquesta història, concretament, ens en anem a l'any 1929, l'Exposició Universal de Barcelona. Llavors, s'idea el crear des de Miramar fins a Barceloneta un telefèric, el qual se li encarrega amb en Carlos Buigas. O sigui, ell fa el que fa el projecte i presenten això. Llavors, el seu recorregut des de Montjuïc, tothom el sap, és de Miramar, llavors va baixant fins a Torre de Jaume I i després ja se'n va fins a la Torre de Sant Sebastià a la Barceloneta. Aleshores, té un recorregut aproximadament d'uns 1.300 metres, o sigui, 1 quilòmetre, 300 metres, 300 metres. Bé, i llavors, doncs, està normalment sobre uns 70 metres d'altura, d'altura. També hi ha que dir que es creen 2 magnífics miradors amb aquestes torres, o sigui que val la pena que la de Jaume I la restaurin, perquè són 2 miradors magnífics. Tant és així que la de Sant Sebastià avui en dia ja té un restaurant i sembla ser, persones, jo no hi he estat mai allà a menjar, però sembla ser que té una vista fabulosa. És una vista preciosa de tota la ciutat, el port, la Barceloneta, Montjuïc... És molt maca. I bueno, això des del punt de vista turístic, i ara tenim més, tenint en compte totes aquestes quantitats d'embarcacions que ens estan entrant amb mils i mils de persones que quan arriben a Barcelona... Els creuers. Els creuers, just, els creuers aquests amb tantes persones. Molt bé. Amb la Guerra Civil s'eliminen els cables de les torres i aleshores es creen amb aquestes torres 2 torres de defensa i vigilància. La veritat és que de defensa i vigilància poc van tindre, però bueno, es van crear, es van militaritzar les 2 torres i això després de la guerra va quedar, no hi havia cables, no hi havia les cabines, no hi havia res, perquè les cabines en principi quan es va començar amb aquestes torres eren unes cabines que eren de fusta. Després les actuals són metàl·liques i sembla ser que poden portar de 20 a 22 passatgers cada vegada. Déu-n'hi-do, ja és un pes. I aleshores resulta que
tinc algunes dades aquí apuntades, que 1963 es reorganitza de nou i es posa en funcionament tot aquest sistema. O sigui, es posen tots els cables i es posen les cabines noves i comença a funcionar el telefèric. Bé, llavors, ja passat amb això, doncs clar, he volgut ja entrar a parlar de telefèrics, he volgut entrar una mica amb el telefèric de Montjuïc. Perquè, clar, aquest és el telefèric, diguem, del port. I després tenim el telefèric de Montjuïc, que és el que va des de la sortida del funicular de Montjuïc fins al castell. Aquest telefèric no té massa història, simplement és un telefèric modern, 1970 es va crear, i bé, té un recorregut de 750 metres. Aquest sí que he pujat, i és bonic, el recorregut és bonic perquè, clar, inclús si un porta una càmera fotogràfica es poden fer fotografies molt maques des d'aquest telefèric. I llavors ja he volgut també incloure el funicular de Montjuïc. El funicular de Montjuïc es pot arribar està gestionat per Transports Metropolitans de Barcelona i el principi de línia d'aquest funicular és el paral·lel i es pot arribar des de les línies 2 i 3 del metro de Barcelona. Bé, la seva construcció també va ser es va construir el 1928 per l'exposició de l'any 29, igual que el telefèric, o sigui, una mica poder arribar des del paral·lel fins a la muntanya, etc. Al principi hi havia del paral·lel fins al final actual. I llavors, al final actual, es feia transbord amb un segon funicular que arribava fins al castell. Aquest segon funicular que va desaparèixer per la cosa possiblement econòmicament no era rentable, i després perquè si es feia un telefèric no feia falta que hi hagués un telefèric i un funicular. Llavors es va quedar un sol funicular. Bé, llavors com dic, es va eliminar totalment. No era necessari. Llavors, aquest funicular sí que ha rebut diversos canvis, sobretot el que és el tren, perquè a 1992 es va fer una remodelació total de les estacions. L'estació, ja sabeu vosaltres, que era part soterrada, o sigui, va part pel túnel i part que surt a la llum fins que arriba a dalt de tot, 1992. I bé, i el 2005 es van tornar a fer una sèrie de millores, per la qual el funicular està en perfectes condicions, són uns trens comodíssims i a més amb un recorregut molt ràpid i sense cap mena de problema. Té una capacitat aproximadament d'unes 400 persones i bé, doncs aquesta és una mica la història que us he volgut explicar, que no té massa importància, però clar, el que et crida l'atenció és dir, escolti, vostè el telefèric de Montjuïc? Sí. I què en sap vostè? No sé res. Veig que passa per allà, sí, està bé. De vegades els costums ens fan perdre una mica la història de les coses, i aquest és el cas per al qual, degut al que ha sortit a l'avantguàrdia, jo l'he dit amb el director del programa, dic, mira, Javi, a mi m'agradaria parlar d'aquest assumpte i almenys que la gent sàpiga una mica de què va la pel·lícula. Dues xorradetes abans d'acabar, perdó. Abans has dit que això va ser gràcies al Carles Buïgas. Sí. No sé si tothom sap quina altra obra fantàstica va fer el La Font Carles Màgica, Buïgas. perquè... Sí, aquí vull aclarir una cosa. En parlarem. Monument a Colón. I en parlarem sobretot per la quantitat d'artistes que van participar en aquest monument. I llavors aquí era en Gaietà Buïgas, pare d'en Carles Buïgas. O sigui, tots dos enginyers. En Gaietà Buïgas crea Colón i el fill després, posteriorment, crea totes les coses que ja sabem que també en parlarem, perquè no solament de fonts màgiques de Montjuïc s'ha fet aquí a Barcelona, sinó s'han fet altres puestos del món dirigides per ell. Ja en parlarem, ja arribarem amb ell. Una altra cosa. Digue'm. També has dit que l'alçada del cable que anava pel telefèric del port, des de Sant Sebastià a la Torre Jaume I, més o menys a aquella alçada, hi havia uns 70 metres. Perquè es faci la idea a la gent que no tingui aquesta condició de saber mesurar més o menys l'alçada i tal, el monument a Colón, fins al cap del Colón, són uns 60 metres. Uns 60 metres, Per tant, li haurien de fer així, més o menys uns 10 metres. Són 70 metres el pas que passa per l'aigua. És una mica més alt
quan baixa de Miramar fins a Jaume I, l'alçada no la recordo, però és més alçada encara. I quan arriba, diguem, a nivell de passar l'aigua, o sigui, passar el moll fins a Sant Sebastià, són uns 70 metres d'alçada aproximadament. I com no n'hi ha dues sense tres, Sí. la tercera cosa, una observació. Jo crec que hi ha molta gent que quan parla de funicular i telefèric, de vegades confon els termes. Sí. I diu funicular el que és moltes vegades el telefèric i a l'inrevés. No. Quina diferència bàsica n'hi ha perquè la gent ho Sí, t'ho explico. El telefèric que es desplaça a través d'un cable, va suspès per un cable, mentre que el funicular són dos trens que actuen com a contrapesos, de manera que quan un puja, l'altre, diguem, tren baixa fent contrapès. I si us fixeu, quan arriba a un lloc d'aquests, veureu que arriba un moment en què baixen per una sola via i hi ha un moment en què les vies es separen i es torna a crear una sola via. I allà s'ajunten el que puja pel que baixa i llavors s'ajuden en pujada i tal, tirats per un cable des de la part de dalt. O sigui, quan arribem a la part de dalt de Montjuïc, hi ha uns grans cables que tiren d'aquest funicular. I llavors tota la qüestió de pesos queda aprofitada per al contrapès d'un vagó amb l'altre. Més no us puc dir perquè, sincerament, jo no sóc enginyer, però sé que el funcionament és aquest. Que hem de recordar que al Tibidabo tenim un altre. Que va exactament igual. Encara potser ja en parlarem, no sé de quan es va fer aquest. Ja ho mirarem. Molt bé, perdó. Doncs Doncs vinga, som-hi. Bona tarda.